Mai, si està bé o no, va bé. Bon vespre i benvinguts. Ens hem aplegat aquí per retre un homenatge a l'Àngels Oller. Els integrants de la secció de Ciències a l'Educació vam creure que era de justícia tenir aquest record per a la seva vàlua pedagògica i com a agraïment per a la seva predisposició a participar en diferents actes que li varen proposar. L'últim va ser parlant, com no, sobre els contes. L'homenatge que ràpidament s'hi va sumar la directiva de l'entitat. Durant aquests dies hem llegit i hem sentit moltes paraules i molts adjectius referits a la seva persona, d'amics, de col·laboradors, d'antics alumnes, de companys, valenta, decidida, amb capacitat de tirar endavant, inventora, que havia desvetllat l'esperit crític de certs mestres, perquè era formadora també, i molts altres. El Josep Maria Martí, i amb motiu de l'entrega de la medalla d'honor de la ciutat, que li va concedir l'Ajuntament, va llegir una glosa emotiva i que va descriure molt bé la persona i el treball que va realitzar. Avui, com veieu, tenim diferents veus que ens mostraran algunes facetes, una visió més coral, més àmplia. Però només serà un recordatori per uns i per altres un descobriment. Jo no vull posar més adjectius, jo vull fer una comparació. Però abans necessito de la vostra col·laboració. Necessito que poseu imatge al que us diré, però per això no necessiteu ni paper, ni llapis, ni retoladors, ni pinzells. Bé, cap estri fungible, només la vostra imaginació. Així com els colors que escolliu, si no ho feu a llapis, és els millors que us avalleixin. No cal que sigui les que són en realitat. A veure, jo comparo a l'Àngels amb un arbre molt ben arrelat, amb un tronc gruixut, ferm, per aguantar totes les inclemències. I a la capçada, entre les fulles, podem entreveure unes branques fortes que representarien els diferents aspectes de la seva personalitat. Una, de gruixuda, seria la familiar, filla, germana, esposa, mare, sogra, àvia i altres relacions. Però aquesta branca la deixarem de costat perquè és una branca íntima. Nosaltres ens centrarem en altres. Aquesta, que és, o sigui, la de familiar, la deixem, la dibuixem una altra de gruixuda, que és d'on sorgeixen altres branques. És l'eix on va fonamentar les seves bases de la seva pedagogia, la seva connexió amb Rosa Sensat i la Fundació Marta Mata. Ens ajudarà a dibuixar-la amb tot detall la Maria Josep Udina, que ha treballat durant 37 anys al costat de Marta Mata, a Rosa Sensat, a l'organització del primer congrés de moviment de renovació pedagògica, a l'Ajuntament de Barcelona, al Fòrum de les Cultures, a la Fundació Àngels Garriga, actualment Fundació Marta Mata, de la qual és secretària, i ha col·laborat amb Marta Mata, o va col·laborar amb Marta Mata, amb diferents articles i llibres. A Rosa Sensat ha adaptat al castellà llibres de didàctica de la lectura, ha fet xerrades, articles, ha estat també regidora de l'Ajuntament de Castelldefels durant 4 anys i coautora amb Pep Soler de 2 narracions, una basada en fets històrics de Castelldefels i una altra de Banyeres del Penedès, una en versió dedicada als infants. Va coincidir amb l'Àngels Oller, a Rosa Sensat i a la Fundació Marta Mata. Maria Josep, quan vulguis. Moltes gràcies per haver comptat amb mi per aquest acte, quan hi ha tantes persones que saben molt més de l'Àngels que jo. Però estic molt contenta perquè realment l'Àngels era una persona molt especial i jo així la considerava.
podria estendre'm molt explicant com estimava la família, com valorava l'amistat, però penso que ho faran altres persones, que com dic, la coneixien més. I jo només voldria dir que només conèixer-la em va impressionar la seva mirada, els seus gestos, la seva manera de parlar amb saviesa i sensibilitat, el seu interès per tot i per tothom, i per tot el que l'envoltava i per tothom, i això, i totes aquestes coses que segur que coneixeu molt bé. Com que tothom parlarà d'ella amb més coneixement de causa que jo, jo em centraré en Rosa Sensat i la Fundació Marta Mata. Començo per Rosa Sensat. Jo vaig conèixer l'Àngels a la llavors Escola de Mestres Rosa Sensat, perquè el 1980 es va convertir en associació, però això era abans, l'any 78 o una cosa així, perquè on jo treballava al costat de la Marta Mata, una altra persona magnífica. De l'Àngels em va agradar molt la glossa d'en Josep Maria Martí, que tu has citat, que la vaig llegir al Diari de l'Educació, i em permetreu un incís aquí. La glossa em va agradar per dos motius: un, perquè l'ha retratat perfectament i amb gran estimació, i l'altre perquè jo recordava un periodista de Reus que es deia Josep Maria Martí, que volia ser mestre i que era condeixeble meu al quart curs de tarda de Rosa Sensat. I moltes vegades havia pensat què se'n deu haver fet. I com que hi ha un periodista a TV3 que es diu Josep Maria Martí, pensava, no pot ser aquest perquè no s'hi assembla gens, però mira, i ara veus, ja sé què s'ha fet. Bueno, l'amistat de l'Àngels amb la Marta Mata va durar des del començament de Rosa Sensat, des de que es van conèixer, fins que el 2006 la Marta Mata va morir. Jo vaig tenir el plaer de sentir algunes de les seves converses i era impressionant, o sigui, s'aprenia moltíssim. Es barrejaven la pedagogia, la saviesa, la creativitat, la intel·ligència, el sentit comú, l'estimació i més coses. Era una de les mestres que venia a Rosa Sensat a reunir-se amb altres mestres que formaven el que en dèiem el projecte 6, que era el projecte de fer escoles amb educació activa, amb el català com a llengua primordial, amb el coneixement del medi i amb l'escola mixta, no? Amb nens i nenes junts. I d'aquestes escoles, evidentment, va sortir Mogli, no cal que us ho expliqui, i aquestes escoles es van constituir més endavant en el Col·lectiu per l'Escola Pública Catalana, que després, amb una llei del Parlament impulsada per la Marta Mata, la majoria d'elles van passar públiques, i és com són ara. També a Rosa Sensat, l'Àngels pertanyia al grup de didàctica de la lectura i l'escriptura que coordinava la Marta Mata, i que també hi havia la vostra conciutadana Montserrat Correig, la Rosa Maria Pujadó, la Rosa Buixaderes, la Maria Cinta Margaref i la Montserrat Fons. I jo també, no sé ben bé per què, però jo també m'hi vaig ficar i vaig aprendre moltíssim de les aportacions i reflexions d'aquestes magnífiques mestres en majúscula. Abans de participar en el grup de lectura, l'Àngels havia creat la col·lecció A poc a poc, aquí tenim el dibuixant, fantàstic, per aprendre a llegir. Els fonaments d'aquesta col·lecció van contribuir al debat molt positivament, en el debat del grup i en la pràctica i la formació de mestres. També m'agradaria mencionar la llau de contes infantils que l'Àngels va escriure i que, sens dubte, també van ajudar a la reflexió sobre l'aprenentatge de la lectura i l'escriptura i de la llengua. Són divertits, imaginatius, educatius i conviden els més petits a escoltar-los i els més grans els enganxen a llegir-los. Una altra activitat a la qual l'Àngels participava són els viatges que organitza la revista Infància de Rosa Sensat, viatges que va idear i portar a terme Irene Balaguer, que també ens ha deixat fa uns mesos, per visitar escoles bressol d'altres països. Feien la visita
i algunes s'escapaven i se n'anaven a veure món, a veure més món, entre ells l'Àngels, evidentment. I també gent que havia anat amb ella la deixen molt bé, que era molt amable, que tenia molt sentit de l'humor, que era creativa, que pensava molt profundament, vaja, que sempre s'aprenia al seu costat. I ara jo aquí tenia un paràgraf que parlava del Marc, però com que hi ha la Neus que és del Marc, doncs perquè el Marc es va crear també a l'entorn de Rosa Sensat, i per això jo el portava, però me'l salto, perquè ja en parlaré d'ella. I aleshores passo ja a la Fundació Marta Mata. No sé si tothom sap què és la Fundació Marta Mata. Uf, una mica de propaganda me la deixeu fer, no? La Fundació Marta Mata, la Marta Mata va heretar la casa familiar de Saifores, que és un barri de Banyeres del Penedès, i la va voler dedicar als mestres i als nens i a la cultura, etc. En aquest moment, ella el 1984 va crear la Fundació Àngels Garriga, perquè era el nom de la seva mare, i des de llavors jo sóc la secretària, o sigui que fixeu-vos si fa temps. I aleshores va anar fent activitats. L'escola d'estiu del Penedès i el Garraf es fa sempre allà, des de fa no sé quants anys, molts, i hi ha una casa de colònies on hi venen els nens per passar, bueno, el que fan les colònies de les escoles, no? Aleshores, una contribució, també fem una jornada que en diem la jornada Marta Mata cada any, que convoquem a tots els mestres que vulguin venir, i aquest any serà el 9 de novembre i versarà sobre innovació i renovació, i el subtítol és Marta Mata i Irene Balaguer. Si algú li interessa, ja ho sap, a la pàgina web de la Fundació ho trobarà la informació. Una contribució directa de l'Àngels a la Fundació Marta Mata, que aleshores era Fundació Àngels Garriga, el nom de Marta Mata li han posat quan la Marta ja s'ha mort, perquè la Marta era incapaç de posar el seu nom al lloc, però ja vam pensar que era molt més coneguda i que tenia més solta això. L'Àngels va tenir la idea que es treballés el Petit Príncep amb els nens de les escoles que venien a les colònies de Cal Mata. L'any 2000, que era l'any del centenari de l'Antoine Saint-Exupéry, de l'autor del llibre. Entre l'Àngels i la Marta van muntar un tinglado impressionant, com només elles podien fer, educatiu, creatiu, participatiu, etc. L'Àngels, a més de portar la idea, va portar alumnes seus perquè fessin de monitors dels nens. I amb elles dues i amb la participació dels alumnes van crear una sèrie d'activitats sobre la història. Per exemple, doncs, que els nens construïssin una capsa de cartró per posar-hi el xai, que dibuixessin el baobab, la guineu, el planeta, que plantessin esqueixos, que expliquessin contes. Va ser una cosa molt, molt impressionant. I també van demanar al Titelles Marduix que produïssin un espectacle sobre el Petit Príncep. Els de Titelles Marduix diuen sempre que aquest espectacle no el van produir només ells, sinó que molta part de l'espectacle va ser de la Marta Mata, perquè s'hi va implicar molt. I l'Àngels també, evidentment. Aquest espectacle el van fer més de 50 vegades en un curs. Des de l'any 2010, l'Àngels pertanyia al Consell de la Fundació Marta Mata, on les seves intervencions han contribuït a aprofundir, resguardar i difondre la vida i el pensament de la Marta Mata. Jo voldria afegir, per acabar, un apunt més que no té res a veure ni amb Rosa Sensat ni amb la Fundació Marta Mata, i és un treball que va fer, que segurament tots el coneixeu, que em va impressionar per la manera tan bona de portar a terme amb intel·ligència una molt bona idea. La cerca i tria dels elements de la natura que Gaudí va reproduir en la seva obra arquitectònica, i la comparació amb fotografies de cada element natural i la seva reproducció en l'obra de l'arquitecte. Teòricament no és un llibre del seu ram, però és un llibre que educa.
L'última vegada que la vaig veure va ser a la festa dels 80 anys al Mas de Riudoms, festa multitudinària que va mostrar una vegada més la seva personalitat ferma, amable i acollidora. Moltes gràcies. A veure, d'aquesta branca que és gruixuda surten altres ramificacions secundàries que es nodreixen d'ella. Podria ser la tasca de l'Àngels com a formadora a l'URB, les conferències que donava, els assessoraments que feia tant a persones com a companys com a escoles. Entre elles tenim l'escola Àster de l'Hospitalet de l'Infant, però no, ens pararem amb una que ens donarà una mirada pedagògica de l'Àngels, el significat que ha tingut per ella. Ella el farà la Pilar Ruibal, que li agrada definir-se com a mestra, i els seus inicis i els primers aprenentatges com a tal van començar l'any 1981 a l'escola Mogli. Ha treballat dins del Departament d'Educació en programes com el de Compensatòria i el LIC, i durant 10 anys ha estat directora de l'Institut Escola Pi del Burgà. Ha portat programes d'innovació del Departament a Tarragona i des dels seus inicis s'ha dedicat a la formació de professorat amb temes de metodologies inclusives i d'avaluació. Ha col·laborat també amb l'URB com a mestra associada, portant treballs de recerca de final de grau dels futurs mestres, i en l'actualitat és coordinadora dels serveis educatius i formació permanent als serveis territorials de Tarragona. Pilar, quan vulguis. Ja? Funciona? Sí. Sí, després de tot aquest munt de coses que he fet durant aquests 30 i pico d'anys que porto treballant, me veig molt reflectida amb el que la meva mestra més important en la que de l'aprenentatge com a tal ha estat l'Àngels per mi. Agrair que jo crec que aquí havia d'haver altres persones que estan entre el públic, que són persones que van començar el projecte de l'Escola Mogli amb l'Àngels. Jo arribo quan ja el projecte estava bastant consolidat i crec que el primer que he de destacar de l'Àngels, i espero durant tota la meva intervenció no emocionar-me perquè sí, sé que m'emocionaré, és el fet personal d'una persona que estava estudiant magisteri, que venia de Cadis, que no parlava el català i que ella va contractar com a monitora de menjador i després al cap de 2 anys em va fer entrar com a mestra a l'escola. A partir d'aquí jo crec que el més important de l'Àngels per la funció de mestre, que no crec que sigui només per mi, sinó per moltes persones que han passat per l'escola i per el desig que jo tenia de l'escola dels meus fills, que al final és el reflex de la persona que l'ha pensat i l'ha treballat, i ha aconseguit un equip de mestres que encara ara quan ens trobem ens alegrem molt de veure'ns per haver compartit moltes coses amb ella i moltes coses a l'escola. Per tant, com agraïment etern amb ella i gràcies a les persones que me van dir que si podia venir aquí a parlar i que li agraeixo molt, tot i que penso que molts podrien estar aquí. Jo no vaig aprendre a ensenyar als meus alumnes amb l'Àngels, jo vaig aprendre a mirar-los. Crec que la mirada pedagògica de l'Àngels anava més enllà de l'aprendre i l'ensenyar per part del mestre o l'aprendre per part de l'alumne. Per ella hi havia coses que eren molt importants. Per exemple, el protagonisme de que l'alumne, és a dir, el nen, perquè en aquell moment no parlàvem d'alumnes, parlàvem de nens, fos el centre de l'escola, el centre de l'aprenentatge. I això es reflectia en moltíssimes coses que feien a l'escola. Els nens decidien que volien aprendre, anaven al racó lliurement, es treballava l'autonomia de l'alumne,
perquè ells mateixos prenien les decisions. Es treballava d'una manera cooperativa i en grup, s'experimentava, s'aprenia a fer, s'aprenia a conèixer a través del que s'aprenia a fer. Per tant, l'alumne era el nen o nena, era el protagonista de totes les decisions que es prenien al centre, però sobretot era protagonista dels seus propis aprenentatges i de les pròpies, del propi creixement personal. I recordo moltíssim a coses que fèiem a l'escola, com les assemblees, el text lliure, que no hi ha darrere d'un text lliure, sinó la llibertat d'escriure, no? Per tant, el nen era el protagonista. Quan l'Àngels parlava o pensava en les emocions, no es parlava d'educació emocional en aquell moment. Començàvem a parlar de l'educació, que els nens i nenes eren igual, l'educació sexual, però no en parlàvem d'educació emocional. És que les emocions estaven dins ja del currículum ocult del centre, estaven impreses dins de les coses que fèiem. I per tant, la part emocional del nen era la base de la manera de treballar amb ells. Quan apreníem, és a dir, quan els nens aprenien, sempre deia els nens aprenen més en companyia dels altres. Per tant, tot allò que ara parlem de tutoria entre iguals, de grups cooperatius, això estava dins del moment escolar cada dia i en qualsevol moment. No parlàvem de diversitat. En la Mogli no teníem la diversitat que ara tenim en els centres educatius, però tampoc calia, no? Si el nen era autònom, el nen podia anar al racó que volia, el nen aprenia a llegir i escriure amb el seguiment de la mestra, però des de les seves inquietuds i de les seves necessitats, era molt fàcil que la diferència o la diversitat estigués contemplada. Per tant, ni tan sols en parlàvem de diversitat. Ella va fer, parlava de l'esforç com a superació i no parlava de l'esforç, allò de la letra con sangre entra. Penso que ella va ser una gran revolucionària en contra d'això i parlava l'esforç dels alumnes i ha d'assistir, però l'esforç per superar les pròpies dificultats. I sobretot crec que una de les coses més importants que hi treballàvem a l'escola era connectar els aprenentatges, no? Ara es parla de que els aprenentatges han de ser globalitzats i nosaltres ja parlàvem de centres d'interès en aquell moment. Les bases pedagògiques de l'Àngels ens acompanyaven en el fer de l'escola. Montessori, Freinet, Piaget, a vegades en parlàvem i a vegades no en parlàvem, fèiem. Llavors, ella connecta, una de les coses més importants que jo vaig aprendre sent una persona que no venia d'una realitat cultural diferent era la connexió que l'Àngels trobava important en els aprenentatges de la cultura, de la cultura catalana, de la llengua, de reconèixer el nostre entorn, treballar els aprenentatges manipulatius estaven en el dia a dia. Els nens treballaven les matemàtiques manipulant, treballaven les ciències socials anant d'excursió. Avui estàvem en una d'això de jubilats, els mestres jubilats, i un director general que ha vingut deia: els mestres que hem passat per aquests processos, que són molts de los que estem aquí, hem vist com hem treballat la immersió lingüística, però hem lluitat molt per lo que la Mogli i l'Àngels ja lluitava, que era els alumnes, els nens, han de tenir contacte amb l'entorn més proper. Per tant, hi han d'haver sortides, hi han d'haver colònies, les convivències, no a final de curs, no, al començament i al final. Aquelles convivències que estaven dient: és necessari que els nens aprenguin de l'entorn més proper i és necessari que l'entorn entri a l'escola. Una de les altres coses que vaig aprendre molt
de l'Àngels va ser en la meva vida de mestra i després en la meva vida com a, o sigui, en la meva professió com a directora, va ser les famílies. Com estaven immerses les famílies a l'escola? O sigui, com les famílies en formaven part. Primer jo recordo que ells parlaven de que era una cooperativa, de que els pares participaven, etc. Però com els pares participaven, com explicàvem als pares els nostres objectius amb els seus fills i com ells participaven de l'escola. Llavors, això és el que jo podria parlar de l'Àngels, compartir aquesta mirada pedagògica. La mirada cap a l'escola. Ella, quan estava preparant això, jo soc bastant desordenada amb això del preparar coses, i recordava, i l'altre dia parlant amb una mestra, recordava que ella sempre deia, ho hem d'aconseguir, d'això s'hem de sortir, vinga, va, pluja d'idees. Aquella pluja d'idees per organitzar una festa de l'escola, o per organitzar uns aprenentatges amb els alumnes, o per organitzar qualsevol cosa, feia equip de mestre. No? Ella pensava que l'escola necessitava un equip sòlid de mestres, cohesionats, que parlessin amb llibertat. I crec que mentre jo vaig estar a l'escola i després ella va deixar el seu llegat dins del centre i per tant les persones que vam continuar amb aquest aprenentatge, l'escola era una comunitat. I quan ara parlem de comunitat, de que els pares han d'entrar a l'escola, ella ja ho feia. I llavors jo em preguntava, ara parlem dels principis de l'aprenentatge de l'OCDE, del repensar l'educació, de l'informe de la UNESCO, l'informe de l'ORS, però és que l'Àngels ja estava immersa en tot això. Clar, quan penses a llavors amb ella, dius innovar, era una persona innovadora en aquell temps, era una persona revolucionària. Jo crec que tenia molt clar la visió del que havia de ser l'escola. Tenia molt clar cap a on havia d'anar l'escola. I l'escola i l'escola catalana. I aquesta visió era la pujada a la muntanya. Ella va escollir un camí, el camí que ens va intentar transmetre a totes les persones que estàvem dins, però tenia un objectiu clar. S'havia d'aconseguir una escola en el que els alumnes fossin els protagonistes, que es treballés des de l'emoció, perquè l'emoció impregna els aprenentatges, que es treballés en grup, perquè en grup s'aprèn més que en solitari, que les persones que ho portessin al davant fossin persones valentes, que volguessin lluitar per el que era els problemes, podíem dir, o reptes que tenia el país en aquell moment, i deixar de banda una escola grisa per aconseguir una escola plena de llum i d'aprenentatges per part de tots els membres que formen la comunitat educativa. Jo crec que l'altre dia parlava amb un inspector i em deia, he sentit una frase que penso que és precisament la que hem de tenir en compte, i amb això ja acabo, no sé si he fet els 10 minuts o no, però innovar crec que per ella va ser dialogar amb el passat, recuperar l'escola de la República. Era important, no? Ella ha parlat de Rosa Sensat, recuperar l'escola del mar, l'escola del bosc i abocar-lo a aquells principis amb les bases pedagògiques, abocar-les en el present, en el seu present, que era va ser l'escola Mogli i després la formació de professorat. Crec que va ser la base d'ella. Jo crec que ella ens deixa el legat ara de la necessitat que tenim de dialogar amb el passat per continuar que l'escola catalana que tant estimava ella continuï tirant endavant. I aquest és el missatge que a mi em va deixar, el que em va fer viure, el que m'ha fet viure la meva professió d'una manera determinada, el que m'ha fet posar-me davant d'una escola com va ser l'Institut Escola Pi del Burgà, per la il·lusió que jo havia sentit parlar a tot l'equip de la Mogli sobre els inicis de l'escola,
i la que em va fer tirar endavant els projectes, la que m'ha marcat pedagògicament. Per tant, jo crec que aquesta mirada pedagògica de l'Àngels és la mirada pedagògica que hauríem de dialogar amb aquest passat i que continuï present sempre en l'escola del nostre país. Gràcies. Gràcies. A veure, ja teníem dibuixades dues branques, la branca familiar, la branca on se sustentava el pensament pedagògic, amb branques amb ramificacions secundàries, i ara parlarem sobre una altra branca, una branca que és la de l'autora, i ens parlarà de l'autora de contes i de llibres d'iniciació de lectura, que la seva obra ha estat traduïda a diferents idiomes, el basc, el francès, el castellà, el portuguès, el Pere Prat sobre Pere. És dissenyador gràfic, il·lustrador i periodista, viu a Barcelona, ha il·lustrat contes infantils per a les editorials La Galera, La Onda, Casals, les publicacions de la Badia de Montserrat, ha treballat en diferents diaris i ha tingut una col·laboració fructífera amb l'Àngels. La penúltima, si no m'equivoco, l'ABC de Reus, la penúltima. Pere, quan vulguis. No s'engega. Sí? És que s'engega un llum vermell. Ah! El que ha dit, el que has dit tu, la Núria, de que hi havia un arbre, ella veia un arbre amb unes... Jo mirant-nos a nosaltres aquí dalt, veig una altra cosa, veig unes peces d'un puzzle que quan s'ajunten sortirà la imatge de l'Àngels, i això per mi és bo. I has dit una altra cosa també, que m'ho has xafat tot, que si es vol saber més sobre l'Àngels, jo crec que cal llegir la glossa que va fer el Josep Maria Martí a l'entrega del premi de l'Ajuntament, perquè realment allà hi és tot, diguem-ne. A part d'això, ara em toca parlar, i jo ho faré, sí, d'una manera més, potser més personal, que no pas d'anomenar els llibres que ha fet i totes aquestes coses. Aquest, entre el primer dibuix que vaig fer d'un conte seu i el darrer dibuix que he fet d'un conte seu, han passat 50 anys. O sigui, fa 50 anys que conec l'Àngels. He dividit en capítols perquè no sigui tan cansat, però potser durarà més i ell em mirarà amb mala cara. Ja tallaré, digue el llapis. Primer, Àngels, aquesta gran amiga. La primera vegada que la vaig veure va ser en una escola Mogli, com no, però era al carrer del Roser, amb un xalet. Hi havia una amiga comuna que ens va presentar. S'havien pescat una mena de col·lecció perquè els nens aprenguessin suaument, després ja direm la paraula, aprenguessin a llegir amb uns contes seus. Aquesta col·lecció necessitava un il·lustrador i jo vaig estar mirant dibuixos i dibuixos de nens per veure què podia fer, com podia fer jo una. Vaig presentar una prova i de cop i volta em vaig trobar dintre de la col·lecció a poc, ja us he dit que em parlaria després a poc, l'Àngels sempre encertava la paraula, sempre posava la paraula que havia de posar, a poc, eren uns contes que anaven augmentant, o sigui, començaven, ja ho sabeu tots, començaven amb les vocals i dos consonants i anaven augmentant. Les primeres consonants eren la L i la B. Bueno, aquesta col·lecció que han llegit generacions de nens del país va ser dels primers llibres
d'una renovació pedagògica que va començar als anys 60 i primers dels 70, amb un impuls molt fort per l'ensenyament del català. Va sorgir després l'editorial La Galera, amb l'Andreu Dòria, que era un home molt així. I es va rodejar de gent molt interessant per ell i per la col·lecció i per la renovació, que l'embrió potser era Talita, potser l'escola Talita, hi havia la Maria Josep Codina, no? Maria Teresa Codina, sí. La Marta Mata, i d'allí va anar a sortir, i l'Àngels, la nostra Àngels també, i d'allí i d'altres mestres va sortir tot el que aquest moviment, diguem-ne, que va marcar moltíssim o que va començar aquesta renovació. Després es va crear el que has dit tu de l'escola de mestres de Roda Sensat, després va passar a associació i tal. I una cosa curiosa, ara he de fer un moment, Mira, ja està. Una cosa curiosa i que ens ensenya una mica qui era llavors aquella joveneta que es deia Maria dels Àngels, és que els dos primers contes d'aquesta editorial són seus, són de textos seus, que era Els tres avions amics i Una cullereta a l'escola. Després n'ha escrit molts de contes, 190, 200, em sembla que quedo curt, és igual, per La Galera, per moltes editorials, i molts il·lustradors catalans han dibuixat els seus textos. També ha col·laborat amb articles pedagògics a diferents revistes, Infància, El Faristol, Perspectiva Escolar, Comunicació Educativa, Cavall Fort. Àngels, directora. No et prendré res del que has dit, perquè serà curt. Després va venir l'escola, i a Reus va muntar l'escola, que va ser un pas endavant a l'ensenyament a la nostra ciutat. Ella era perseverant. Jo no hi vaig anar, tampoc hi portava els fills, perquè no vivia aquí. Però sí que vaig viure una mica la seva il·lusió, la seva emoció. Recordo que amb ella vaig anar a discutir els plànols de la nova escola a casa de l'arquitecte un dia que la vaig acompanyar a Barcelona. Amb 50 anys ha passat de tot. Després també vaig fer El nen de la Mòglia, que encara identifica avui dia l'escola. L'Àngels em fa anar al Magí. Per mi va ser un repte treballar amb ella, perquè ella no era una escriptora, entenem-nos. Ella era una pedagoga que escrivia. Sempre hi havia una intenció educativa, sempre hi havia la didàctica. I era difícil, hi havia vegades, encertar-la. Perquè, com a il·lustrador, si el primer dia i el primer conte et donen una pàgina que diu au, apa, apa, tu t'has d'espavilar, com sigui. I aleshores, doncs, bueno, més o menys t'espaviles. Resulta que t'imagines que el nen cau i que el company va aplegar-lo, li ha caigut l'entrepà. Au, apa, apa. I a l'altre, quan ja l'ajuda a aixecar, diu ui, el peu. Esclar, això vol que el Magí treballi, diguem-ne, no? Però, bé, es va aconseguir i volíem fer que aquests contes siguessin molt propis dels nens, que sigués, ella volia que sigués molt d'ells, que el poguessin llegir, i jo vaig intentar inclús que potser els poguessin quasi dibuixar, aquests contes, aquests primers contes, no? Havies de fer
entenedor un concepte, hi havia un concepte, l'havies de fer entenedor, i t'obligava a tenir xerrades de treball amb ella, i encara que érem lleons els dos, cosa estranya. Ens vam entendre molt bé, cosa estranya. Que jo vingués del món del disseny va afavorir una mica tot això. Per què? Perquè podia fer coses més visuals amb un text tan escàs. Per exemple, diu, mireu el sol a la paret. Clar, el primer que se t'acut és fer tota una pàgina groga, que enlluerni, que sigui el sol que peta allí. És una cosa gràfica totalment. I al costat dels nens els hi vaig treure el color, primera perquè no destorbessin el color d'enlluernar, i segon perquè quan t'enlluernes les imatges les veus una mica al darrere, quasi que no les veus sense color. Bé, hi ha altres exemples ràpids, com per exemple amb molts cercles grans puc fer, és una cosa totalment gràfica, hi ha uns cercles i a aquests cercles els hi col·loques un cotxe, puc fer molts cotxes. Jo arribava a casa i deia, sempre em donen contes complicats per fer. Voldria fer un conte lineal com la Caputxeta Vermella, per exemple. I històries del destí, el darrer conte que vam fer amb l'Àngels, molt al final d'ella, però que encara va tenir temps de donar-hi els vistiplau, surt la Caputxeta i el llop com una història paral·lela. Fem un incís. Què vol dir una història paral·lela? Això de posar una història paral·lela ho vaig fer a l'ES, que era un dels papacontes de la col·lecció Papacontes. Treballàvem d'una manera conjunta, discutíem com omplir les pàgines, com fer-ho, perquè ella donava el text, però no se'n desentenia, com hi ha vegades. O sigui, no era allò que l'escriptor dona el text i l'il·lustrador de dibuix, i llavors diu, sí, no, això, no. Treballàvem molt junts, no? I ens preocupava moltíssim que els nens, quan veiessin allò, hi hagués alguna cosa més per veure, que els distragués, que els animés. Per exemple, aquí a ES, mentre els dos nens de baix estan mirant un ou, a veure si és, si sona, si tal, vam omplir la part de dalt amb una altra història paral·lela. Això és història paral·lela. On hi ha un cotxe, una moto, una tortuga i un avió que passen. Llavors, aquests estan fets amb plastilina. A mi m'agrada molt treballar amb tots els elements i fer collages i coses d'aquestes. Llavors, es parteix i aquí et pots entretenir a mirar, ei, aquest ha corregut una mica. I si us hi fixeu, la moto ja ha passat a la tortuga, perquè la tortuga va més a poc, etc. Vull dir, són coses d'aquestes que fas conjuntament, que tu parles, que... i el resultat és aquest. Tornem als darrers contes que hem parlat abans. Hem parlat d'un conte, que hi havia a la Caputxeta, que es diu Llavors. Aquest conte forma part d'una trilogia que no ha vist la llum encara. Ella n'ha dit col·lecció bàsics. Torna a encertar la paraula. Sempre. Per què va de colors, de números i de vegetari vegetal? Aquí hi ha un exemple d'un primer, res, una doble pàgina, només per dir, d'un segon, que és l'arca, els números, i d'un tercer, que és el vegetal, l'abecedari, A, B, C, D. I aquí ja es veu el llop, i es veu la Caputxeta, com se'n va pel seu camí, i el llop l'espia. L'Àngels, explicadora de contes, també he de dir que no em posaré el teu espai. La seva passió per explicar contes també s'hi veu en aquests llibrets. El conte de la lluna callada. Resulta que hi ha un llibret d'aquests, que hi ha una mare que explica als seus fills que se'n va a dormir i els explica el conte. És el conte de la lluna callada i els seus ulls adormits. La senyora lluna té molts anys i està lluny, molt lluny.
O també un altre exemple és la carta. És una escola que fa una carta amb una altra escola i els hi envia un conte que s'ha inventat. Aleshores, aquí a la part de dalt es veu la carta al sobre i es veuen els nens pintant, mirant i tal, però a la part de baix hi ha el conte, i el conte és el de la fada Farinetes, que fa xocolata, etc. Aquest conte, esclar, havia de ser totalment diferent dels altres, perquè era l'explicació, i llavors el van fer tipus còmic, amb vinyetes, amb un únic color, és monogràfic, amb colors, amb tons només de blau, etc. També a l'any 94, l'Àngels li van demanar de fer el pregó de la Festa Major de Reus i també va fer un conte, la visita de Sant Pere, que comença així. Vet aquí que una vegada Sant Pere es va cansar de fer de porter del cel, etc, etc. O sigui, el dels contes ho tenia molt clar. Com treballen una mestra, escriptora, pedagoga i un il·lustrador? Aquestes són les 43 portades que hem fet junts, de llibres que hem fet junts. Ell ha fet el text i els va il·lustrar. Al tenir tots dos una altra ocupació, que ens prenia bastant de temps, fèiem això dels contes perquè ens entusiasmava. Jo arribava a Reus amb les proves dels dibuixos per comentar-les, i a casa seva, els seus fills, llavors petits, ja m'esperaven per veure aquestes proves. Amb 50 anys de relació, els he vist créixer i, sortosament, s'han enfortit els llaços d'amistat. I tot això es va accentuar amb el llibre de la Beseta de Reus, que tu deies. Clar, tot va començar parlant de quan vaig anar a viure a Barcelona, que va coincidir quan ella va venir a viure a Reus. I li deia, les situacions eren bastant semblants. Li deia, a Barcelona quan dic bajoques no m'entenen. I ella deia, és que jo he vingut aquí i hi ha paraules que també no les sé. Bé, doncs, posem-nos-hi. Vam buscar equivalències, van sortir un vocabulari que vam ordenar alfabèticament. I després, cada vegada més animats, en sortien moltes coses de Reus. Un Reus que era molt meu i que ella ja se l'havia fet seu, també. Aquí estem al seu mas, que era una de les seves passions, el mas. Jo sempre l'havia vist al mas, treballàvem al mas, estàvem allà. Quan teníem el mas a la Pedra Estela, allà veiem les formigues com corrien per terra. També anava a entregar dibuixos, tot. Són coses molt... Aquesta foto la va fer l'Ester Pagès amb un reportatge al Diari de Tarragona que va sortir molt bé. Treballava amb el mas, com he dit, i després m'oferien, com que teníem bastant de treball amb això, ens va durar, m'oferien quedar-me a casa seva, jo li deia la Font d'Oller. Això va estrènyer la relació d'amistat i de familiaritat també amb els seus fills ja crescuts. Indirectament ella també va influir en la meva de família. Com a professora encarregada, va encarregar un treball sobre un il·lustrador. La meva dona, que era estudiant en aquella època, va triar un tal Pere Prats sobre Pere per fer la biografia que els hi demanava. No el va trobar ni a l'Enciclopèdia Catalana. Li va dir, ah, truca'l, ell t'ajudarà. Quan es troben dos a qui els hi agrada jugar. Tocava fer un vaixell de la col·lecció Papa Contes. Dins de cada cabina hi anaven els personatges. I s'havia de veure a la cabina què feien els personatges. Però havíem de fer el vaixell. Aleshores se'ns va acudir, ep, això, que en una pàgina hi havia el vaixell. Bueno, imagineu-vos, això són dues pàgines, això són
A veure, una, dues, tres, quatre pàgines, perquè al costat hi ha el text, ja ho he agrupat, no? Però era tot un vaixell, i a la pròxima pàgina es ve el dintre del vaixell. O sigui, per exemple, el gat dormia calentó dins el sac, a la primera pàgina hi havia el gat, presentava el personatge, guaitava pel forat, i llavors a la pròxima dormia calentó dins el sac. El rus es penjava el lluç, l'os olorava l'os. El gos llevava els gossets, el bé prenia el te i el nen jugava amb el tren. Segueix la pedagoga jugant amb les paraules. I seguim jugant. Els gossos llustrosos de l'editorial Onda van donar unes ulleres blaves i vermelles que si tu tancaves ara un ull, ara un altre, veies com es movia el dibuix, els personatges dels gossos. I més, el submarí groc, la història, hi havia com una història paral·lela. La història era la que era, era un submarí que explotava, que no sabíem de quin color pintar-lo i tot això. Però aquí baix hi havia una notació que els lectors havien de fer al marge de la història. Per exemple, aquesta història diu que aquí es van descobrir que el groc i el blau feia verd. I aquí, bé, més o menys es veu aquest d'aquí que nota i que veu que es fa verd. Però llavors ens diu aquí baix, no sé si ho veuré perquè ni orella ni vista, però bueno, és igual. Deien el grumet, si tu agafes el llibre i el grum d'allà i t'hi acostes i poses el nas entre la bola groga i la cara del grumet, veuràs com es van juntant i es torna groc, perquè és xinès. Jugar, jugar, jugar i disfrutar, sí. Una dona admirable. Al principi alguna vegada m'havia fet enfadar. Teníem dates d'entrega a l'impremta i ell es retardava per donar-me els textos. I jo cada vegada tenia menys dies per dibuixar. Després l'he entès i l'he admirat molt, perquè mai no improvisava, cosa que m'ho ha ensenyat, perquè jo era totalment al revés. Tot ho meditava i no entregava el text fins que no estés acabat al seu gust. Aquesta ha estat una constant seva sempre amb tot allò que ha fet. I a mi això, val a dir que m'ha enriquit molt. Em sento molt afortunat d'haver pogut treballar tant de temps amb ella i de la seva amistat, del seu rigor, de l'estima de les lletres i les paraules, tant que de la seva dèria pels abecedaris ens l'ha inculcat a la nostra família. I ara, per acabar, li vull dir una cosa a l'Àngels. Àngels, nosaltres ens hem fet grans entre textos i dibuixos, però els nostres nens, els dels contes, encara són nens que juguen, que els cauen cireres del cel, que expliquen contes i fan amics, tal com han fet tants nens d'aquest país nostre que tant estimem. Aquesta ha estat una de les teves grans victòries. Gràcies, Àngels. Molt bé. Ara tenim una altra branca que representa el Marc. I el Marc no és ni un nom de nen ni és un marc d'un quadre. Són unes sigles. M.A.R.C. L'Àngels és la que el va idear i va impulsar aquesta iniciativa. Jo no us vull dir res més, ja s'ho explicarà la Neus Aragonès, mestra, licenciada i companya que va compartir molts anys a l'escola, de la que em va ser directora, amiga i integrant del grup Mar des de fa 10 anys.
A veure, jo us parlaré del grup Marc, però tot el que us diré són paraules de l'Àngels, perquè amb els anys que fa que estem en aquest grup, ella sempre deia, això ho hem d'escriure, això ha d'estar escrit, perquè si no arriba un moment que les coses s'esborren, no? I per tant jo només us faré que comentar i llegir les paraules, els textos que ella, podíem dir que anàvem a explicar contes, però també vam anar a molts centres educatius, a la Universitat de Vic, a la Universitat de Barcelona, a formació professional, a mestres, a futurs mestres, i aleshores ella feia tot un dossier, podríem dir, tot una visió del nostre grup. Per tant, aquí ens teniu. El grup Marc, som un grup de mestres jubilades que anem per les escoles que ens ho demanen, explicar contes, i ho fem sota el recolzament de Rosa Sensat, que ens ofereix la possibilitat de contactar amb les escoles que demanen la nostra actuació. Per tant, el Marc, mestres, àvies, recuperadores de contes. Vam iniciar la nostra tasca a partir del 2009 i, com sempre, l'Àngels va ser la pionera. Quan un petit grup de mestres jubilades, entre elles la Rosa Maria Pujadó, que ja s'havien trobat a Talita, que ja havien treballat juntes a Talita fa una pila d'anys, van començar a anar per les escoles a explicar contes. Avui el grup ja som unes 17 mestres i mestres provenients majoritàriament de Barcelona i el seu entorn, però també de les comarques d'Osona, del Gironès, del Segrià i del Baix Camp. Totes tenim, tots i totes, perquè ara hi ha mestres, tenim com a fons educatiu el pas que per les escoles de pedagogia activa, que ja hem parlat, de la lluita per l'escola catalana, per les escoles d'estiu i per les activitats i els cursets que des de fa molts anys ha organitzat i organitza Rosa Sensat. Creiem que tot aquest bagatge que conté, a més de la part pedagògica, una clara visió de voler donar a conèixer la nostra manera de fer país, de col·laborar i posar el nostre granet de sorra dins d'aquest context tan important com és l'educació dels nostres infants. És evident que allò que uneix el grup és, podríem dir, el parentiu pedagògic. Explicar contes per a nosaltres és fer allò que tants anys s'havien fet als centres on treballàvem a les escoles. El que passa ara és que quan entrem en una aula, quan entrem en una classe, no ho fem com un especialista, sinó com a àvies i avis que volen que els alumnes gaudeixin de la narració d'un conte i que a més porti aquella capacitat de poder imaginar. Cadascú imaginarà aquells espais, aquells personatges d'una manera totalment particular. És per això que des d'un inici hem tingut clar la importància de l'oralitat. Ha de ser sempre la nostra màxima. Són els contes, les rondalles, els mites, les lliçons que s'aprenen sense memoritzar, sense avaluar, i que generalment interessen a tots els oients i permeten ser seguides cadascú al seu ritme, perquè sabem que per molt que parlin els mestres o expliquin moltes vegades la lliçó, per aprendre cal temps. És més o menys el que han fet tradicionalment els vells i les velles, bàsicament les velles, les àvies de les cases.
explicar històries a la vora del foc, una i mil vegades, de manera que cada infant ha tingut temps d'anar recreant en el seu imaginari les històries escoltades amb aquelles paraules i amb aquells mots tan propers que gairebé se'l fan seus. Aquest és l'objectiu del Marc, recuperar una manera d'explicar amb la veu, amb la mirada, amb el gest, deixant relliscar les paraules al ritme dels orients, sense cap pressió del temps ni objectius didàctics. També volen recalcar, curs rere curs, també volem recalcar la fidelitat dels centres que ens demanen i que després ens tornen a demanar el curs següent, que hi tornem. I també hem comprovat que hi ha hagut molts centres nous que ens demanen la nostra actuació, cosa que ens fa sentir més importants, per dir-ho d'alguna manera, no? Hem tornat a les escoles fent servir un recurs didàctic força antic, explicar lliçons de vida amb fets d'una vida que no és la pròpia. Abans en deien això dels exemples, no? L'A, aquesta A, vol dir àvies. No és determinant ser avi o ser àvia, però creiem que ja són persones grans. El grup, això, no tothom és avi o àvia. La tasca de tenir cura dels més petits ha canviat, perquè avui en dia la imatge de l'àvia amb els nets a la falda explicant contes a la vora del foc ha canviat. Pensem, com a persones grans, com a membres de la societat que vivim avui en dia, tenim la nostra responsabilitat. No volem creure que les limitacions de la nostra edat ens excloguin necessàriament del paper educatiu que com avis i àvies ens correspon. La R és recuperadores. La nostra tasca de recuperadores de contes va ser el de recuperar senzillament la manera tradicional d'explicar-los. Ja ho hem dit abans, amb la veu, la mirada i el gest. Per això, tot el que són imatges, objectes, disfresses i altres materials complementaris no entrarien en les nostres narracions. Som conscients que les noves tecnologies han incidit en les nostres vides i estan variant molt la nostra manera de relacionar-los. Només cal anar a les escoles i veure, per exemple, les pissarres, i busquem, nosaltres quan entrem busquem el guix per apuntar, jo què sé, el marc, no? I ens diuen, no, no busquis el guix perquè ara hi ha aquest bolígraf o el que es digui, i han canviat molt. Però nosaltres som conscients que les paraules que escolten els nens els obliga a fer representacions mentals d'objectes, conceptes molt particulars i que engrandeixen la seva pròpia creativitat. Tota narració utilitza un vocabulari específic, unes estructures sintàctiques molt pròpies de la nostra pròpia llengua. Per això també el que fem quan anem a les escoles amb nens més petits o llars d'infants o a P3, per comptes a vegades d'explicar un conte, fem els rodolins, les cantarelles, les moixaines. Doncs bé, recuperadores. I què recuperem? Els contes. Els contes. Els contes són les primeres eines que tenen els infants per començar a entendre el món, els comportaments humans, els valors i les formes de vida. Així també la conscienciació dels seus propis sentiments, les seves alegries i les seves frustracions. En aquest punt també és el que hem dit abans, i hem d'incloure les moixaines i els jocs de falda. És molt important, i l'Àngel sempre
ens ho deia i parlàvem i volíem donar aquesta importància, l'espai universal dels contes populars. Per què? Moltes vegades creiem que el Patufet és català i punt. Doncs el Patufet és universal. És universal. Que no només hi ha el nostre, perquè és el sentit de cada poble. Des de que van començar els primers homes a la humanitat, els prehistòrics, després la de mitja, tot el que és una reunió, un col·lectiu de persones, en aquell col·lectiu hi ha el conte. El conte, moltes vegades popular, i aquest conte popular s'ha expandit, i nosaltres millor ens creiem que el Patufet és una cosa molt d'aquí, doncs millor el Patufet ve d'Alemanya, i molts contes, que l'Àngel sempre ho deia quan anàvem a casa seva, venen de la Índia, de l'Àsia, el Pachatambra, no? I llavors veiem, i sempre també ho deia ella, que totes aquestes versions surten d'un mateix context, que són les relacions humanes. Tots els contes provenen d'uns models bàsics que tenen un tronc comú. S'han expandit per les migracions i les relacions culturals i han estat modificats per ajudar a ajustar-los, clar, a l'època o a una cultura determinada. S'han originat històries semblants arreu del món i en indrets diferents, perquè l'home, sigui on sigui, és bàsicament igual a les seves passions i a les seves necessitats. Els contes populars formen part del que en podríem dir el patrimoni cultural de la humanitat. I aquí les seves paraules. Abans, quan ha parlat el Pere Prat sobre Pere, m'he descuidat de dir que al pujar les escales, amb un cantó i l'altre, podeu veure una mostra d'alguns contes que havia fet l'Àngels. Estan en unes vitrines. I ara, per últim, hi haurà l'aspecte, l'última branca, com si diguéssim, de l'aspecte reivindicatiu. Com a lluitadora va formar part del dret a decidir, i va ser també una de les fundadores dels avis i àvies per la llibertat, d'aquests avis tan tossuts i persistents que cada dia podem veure als vols del migdia a la plaça Mercadal. De com va sorgir, per què, ens en parlarà una de les seves integrants, Anna Misericòrdia Ruet, una dona emprenedora que encara que va fer la carrera de magisteri, de peritatge mercantil i la de piano, va dedicar-se de ple al negoci, a la botiga. Ella és la quarta generació, besneta, neta, filla, ara mare, o sigui, ja va per la cinquena, de botiguer, i espera que en un futur proper alguna de les seves netes continuï darrere del taulell. Ella es considera, i ho és, activista en tots els àmbits de la societat a mesura de les seves possibilitats. Anna Colla, quan vulguis. Epa, cap aquí. Bon vespre, bona nit a tots. No crec estar a l'alçada de l'encàrrec que m'heu fet. Sí, però m'omple d'orgull parlar d'una persona a la qui sempre hi han mirat molt, l'Àngels Oller Romeu. Només dient el seu nom, ho diem tot. Una dona amb àngel. Veritat? Discreta, senzilla, treballadora, humana i sempre implicada en tots els àmbits de la societat i molt especialment en l'ensenyament. L'Àngels fou una pedagoga entranyable que no va deixar mai d'exercir. Qui s'apropava a ella rebia el millor mestratge amb total discreció, junt amb el millor somriure. També cal recordar que tots els seus contes ens transmeten llibertat, alegria i serenor. Aleshores, cal afegir el seu compromís de sempre,
la seva tasca activista en el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Després de pocs contactes en molts anys, vam tornar a coincidir en un viatge a Roma organitzat per les Misericòrdies la tardor del 2016. Es va animar junt amb la seva filla Montserrat i la seva amiga Carme a fer aquell viatge. I allà em va refermar la seva discreció, sempre atenta a les explicacions que ens donaven i que rebia amb total senzillesa, malgrat el seu enorme bagatge cultural. Havien creat un grup de WhatsApp dels viatgers a Roma. I un cop acabat el viatge, el vàrem continuar mantenint més o menys actiu. Just un any després, el nostre país va viure moments molt convulsos, com tothom sap. Feia dies havien empresonat els presidents de l'ANC i l'Òmnium. I justament aquells primers dies de novembre, el vicepresident del govern i consellers, al mateix temps, el president, conseller i altres polítics van emprendre el camí de l'exili. I fou llavors que vam tornar a coincidir amb la posada en marxa dels avis i àvies de Reus, tot un compromís amb la nostra maduresa. No puc oblidar el dia que ella, la pionera, va entrar a la botiga per exposar-me juntament amb la seva amiga Carme el pensament d'engegar un grup que mostrés la seva indignació per les males noves que s'anaven succeint al nostre país. Ella proposà que podríem fer com una mena de protesta estil Madres de la Plaza de Mayo, de Buenos Aires, donant toms diaris i pacíficament a la plaça. I va ser amb amics seus i del grup del WhatsApp de Roma que un grup de 16 persones, 13 dones i 3 homes, vam quedar al Mercadal el dimarts 7 de novembre del 2017. A mig matí, tots els congregats, aquell dia vam agafar el compromís de tirar endavant i que passés el que Déu volgués. A resultes de la seva visita a la botiga, van convindre que fora un, no fora massa estètic posar-nos un mocador al cap, i les tres vam decidir posar-nos el foulard groc. Jo m'hi vaig presentar el primer dia amb un al coll, que és aquí és mateix, i varis al braç per poder-lo repartir amb els que es van trobar aquell dia. I així va quedar fet el distintiu recent estrenat grup dels avis i àvies de Reus per la Llibertat. A poc s'hi van sumar més i més avis i àvies i persones que, sense ser-ho, recolzaven el fer propòsit de denúncia, així com la petició de llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Amb tot això, van venir les eleccions generals del 21 de desembre i ens van prohibir manifestar-nos. Nosaltres ho vàrem recórrer al síndic de Greuges i aquest a la Junta Electoral Central, la qual, un cop passades les eleccions, van fallar al nostre favor. El mateix síndic ens ho va venir a comunicar aquí mateix a Reus i ens va animar que la nostra acció la féssim créixer per tot el territori. Així va néixer la taca d'oli, que avui aplega 28 pobles i ciutats. Fa uns dies ens reuníem a Lledoners, gent arribada de tots els indrets de Catalunya, i en aquell moment de convivència i reivindicació no podia deixar de pensar com s'ha anat extenent aquell grup del Mercadal. Pobles de la nostra comarca van ser dels primers en afegir-se a les trobades locals. I sí, com una veritable taca d'oli. Llavors, la llavor plantada per l'Àngels s'ha anat extenent per tot el país. Tot gràcies
a l'empenta d'una persona d'apariència fràgil però forta, agosarada i sense por, disposada a la lluita per les causes més justes i sempre deixant petjada en tots els àmbits que abans mencionava. L'Àngels era abans que res serenor, era el que transmetia directament. Durant aquests 2 anys de lluita, la col·lectiva i la personal amb la seva malaltia, no la vaig sentir mai queixar-se, llevat d'algun moment en què la impotència de no poder estar al peu del canó la feia rebel·lar-se, però això eren moments. S'acosten dies difícils i serà llavors quan notarem a faltar més la seva força i el seu seny, perquè tota ella era seny i em fa ràbia que ja no hi sigui. Però, Àngels, per tu i per tots els lluitadors que ja no hi sou, ho tornarem a fer i tu des d'allà dalt ens guiaràs. Ha estat un immens plaer la seva coneixença i compartir amb ella i gràcies a ella moments entranyables de les nostres vides. Això ha estat la meva visió de l'Àngels Oller Romeu, una extraordinària persona i una gran persona. Bé, nosaltres hem anat dibuixant vosaltres mentalment aquest arbre i és un arbre atípic que heu dibuixat i un arbre que dona fruits diversos i d'ells en queden llavors diferents. Al marxar, com a record, podeu agafar una bosseta que no serà imaginària, sinó serà real, que on hi ha 4 llavors que volen representar algun dels aspectes que tenia en compte a l'hora d'engegar qualsevol projecte. Després de meditar-ho molt, ella sempre tenia entusiasme, un compromís. Quan començava, lo continuava endavant. Necessitaven esforç, que no escatimava, fos gran o fos petit, depèn del medi on estava, on se desenvolupava, si era favorable o no, i sempre amb l'esperança de que allò fructifiqués. Per tant, moltes gràcies a tots vosaltres i a vosaltres per la vostra assistència.